a Montjuïc va ser una victòria molt treballada. Creus que podem agafar aquest partit com a referència, el de Montjuïc? Sí, demà a l'Aves, partit molt difícil, complicat, rival molt intens, molt agressiu i també ve amb una dinàmica molt positiva, 3 victòries seguides en Lliga, estan fent molt bé les coses, amb Luis García Plaza crec que els hi dona personalitat, els hi transmet aquesta agressivitat que ell té com a entrenador. Bé, estan fent una molt bona temporada i potser els enganxem en el pitjor moment, en el millor moment d'ells, i en aquest sentit serà difícil. A casa seva també encara donen més, bé, rival complicat, però bé, necessitem els 3 punts per intentar escalar posicions. O saber una mica què consideres que està passant ara mateix amb tot això? Merci. Bé, doncs creiem que els viatges també s'han acumulat, hem fet molts partits fora de casa, molt poc temps per descansar, pràcticament hem fet entrenaments de recuperació, més tàctics, perquè a nivell físic no es pot entrenar, pràcticament jugant cada 3 dies durant, sembla que han sigut 9 o 10 partits en un mes. Bé, el calendari jo crec que ha sigut el pitjor per analitzant-lo des de dins, des de l'estaf. Cap equip a Europa i en el món ha tingut aquest calendari el mes de gener. Per tant, aquí trobem l'explicació d'aquestes lesions, però no n'hi ha hagut tantes durant la temporada, és a dir, estem fent una molt bona feina en quant a lesions. Per mi hem tingut la desgràcia de fins i tot ens hem lesionat nosaltres sols, no? Recordo la de Gavi amb Koundé, la de Gavi del genoll, de l'esquena, tenim dos hèrnies a l'esquena, situacions de desgràcia que ens ha passat, no? Però bé, ho aixequem al calendari i a la falta de descans i que no hem descansat, no hem pogut descansar lo suficient com per tornar a competir bé, és això. Si no fossis Xavi Hernández ja t'hauria destituït. Com encaixes aquestes paraules? Doncs si us ho he dit jo també moltes vegades, si no es compleixen els objectius doncs hauré de marxar, és el que vaig dir. Ho diu el president i li passarà al pròxim entrenador del Barça. Nosaltres, quan arribo, fem una bona temporada, quedem segons i l'objectiu es compleix molt bé, a més, amb possibilitat fins i tot de lluitar per la Lliga. El segon any és molt bo, però el tercer no estem complint les expectatives, però això és el futbol. És el futbol, tot i que no s'ha acabat la temporada i penso que podem millorar i que podem competir aquests 2 títols, tot i està difícil, però és normal. Ja vaig dir que no era cap excepció als entrenadors i als resultats, és així. El que ha dit el president no és res més del que vaig dir jo fa potser un mes i mig, no me'n recordo, però que això va de resultats, va de complir les expectatives, objectius, i quan els objectius no es compleixen, doncs és normal. I jo he pres la decisió de marxar el 30 de juny precisament per això, no per les crítiques de la premsa. Llegeixo que me'n vaig per la premsa i per la salut mental, si no és res d'això. És que les expectatives jo veig que no s'han complert, els objectius no s'han complert i simplement crec que el club necessita un canvi de rumb i un canvi de direcció pel bé del club. Sent culer, pel bé del club és això. I quin consell li hauries demanat si haguessis pogut? Gràcies. Bé, per sort o per desgràcia m'ha tocat viure situacions d'entrenadors, veure'ls patir una barbaritat. Fins i tot aquí al Barça he vist entrenadors guanyant la Champions pensant-se si continuaven l'any vinent. Això és el Barça, aquesta és la dificultat d'entrenar al Barça. I de Luis Aragonès et puc dir que ho vaig viure en primera persona, perquè a part del meu entrenador va ser com una amistat que vam anar adquirint amb el temps i el vaig veure patir molt, no? Patir moltíssim. El linxament cap a Luis Aragonès va ser inhumà, va ser molt injust i al final acaba guanyant aquella Eurocopa, no? Bé, què m'hagués dit el Luis? Doncs que sigués fort, que és el que he sigut des del primer dia. Des del primer dia a mi se m'ha jutjat, criticat, però insisteixo, no me'n vaig per les crítiques, si no ja no hagués començat i no hagués jugat 767 partits amb aquesta samarreta, no és per la crítica. Entenc la crítica, en molts moments potser no la compartim, però és el Barça. Me'n vaig perquè veig que aquest any no s'està complint les expectatives y el club necesita un cambio de rumbo, res més. Estamos hartos de ver los vídeos de Real Madrid Televisión. ¿Compartes las palabras del presidente? Sí, ya dije que no me gustaba que condicionaran a los árbitros y lo están haciendo
cada semana. Cada semana. A mí no me gusta, no me gusta. Creo que adultera un poco la competición. Los árbitros van condicionados y lo estamos viendo, que van condicionados. El tema del caso Negreira también pienso que no nos ha sumado en absoluto y es así, esto es una realidad. Pero con esto hay que competir sabiendo que tenemos esta situación en este momento. Pero comparto al 100% las palabras del presidente, vamos, és una realitat. No podemos engañar al barcelonista, és així. Quina valoració fas del seu estat actual, és a dir, quan ja porta un cert temps entrenant amb vosaltres? Gràcies. Bé, ha millorat moltíssim en la condició física, l'estem treballant molt perquè ve d'una lesió molt llarga, bé, necessita temps també per acomodar-se, jugar minuts, a poc. Penso que serà important tant demà com els següents partits. El gol l'altre dia ja vaig dir que li ha anat molt bé, de manera per agafar confiança, moral i això t'allibera i ara ens mostrarà tot el seu potencial. Però amb cautela perquè el tema físic encara necessita temps i minuts. Desde tu punto de vista, ¿qué se debería hacer para que la pureza fuera tal en la competición? Pero es que yo no soy el presidente de la federación ni el presidente de la liga, es decir, a mí me sorprende que admitamos eso, que lo permitamos. A mí me sorprende, como deportista ya, me sorprende una barbaridad. Ya he dicho que adultera la competición por completo, vamos, y semana tras semana. Condicionan al máximo, eso es una realidad, pero lo ve un ciego, ¿eh? Víctor No Navarro. dijo Simeone, ¿no? Mira, el Cholo Simeone dijo, ¿no? Que no somos esta una y que luego que no somos tontos. Que no somos tontos, pues claro que lo vemos y lo ve todo el mundo. Pero sois vosotros los que tenéis que decir, ¿no? Los medios de comunicación esto. Que no somos tontos, estoy con el Cholo Simeone, vamos. Tontos no. Que me tengo que ir ahora que viendo toda esta ola de cariño y que la gente me está valorando. Gracias. Es que, a ver cómo lo explico. Es decir, fuera de España valoran muchísimo nuestro trabajo, fuera de España. Y después la gente de fútbol de verdad, los que están trabajando profesionales, todos los entrenadores nos felicitan como staff. Todos nos felicitan. Y Manol, el otro día, Marcelino, cualquier entrenador cuando nos juntamos y hablamos, Arrasate el otro día, qué trabajo, enhorabuena, todo el mundo, y fuera de España también se valora, pero ya dije que aquí no, en España no se valora. Esta es mi sensación, yo creo que se ha hecho un muy buen trabajo y todavía tengo la ilusión de hacer un muy buen trabajo de aquí a final de temporada. Y agradezco mucho a Imanol sus palabras, tengo muy buena relación, le respeto muchísimo. Él también ha hecho un trabajo extraordinario y lo está haciendo en la Real Sociedad. Y la gente de fútbol nos valora muchísimo, la gente de fútbol, insisto. Y fuera de España, la gente nos explica muchas cosas. Momento pensaste hasta aquí y voy a seguir por la ilusión que tengo hasta final de temporada? Gracias. No, yo siempre os he dicho y sigo insistiendo que las notas a final de temporada, lo que pasa es que aquí vamos poniendo notas según la semana, ¿no? Es así, está montado así el mundo y el entorno del Barça, ya lo vimos el año pasado, en el mes de octubre también iba a la calle, el mes de octubre estaba fuera y luego ganamos un doblete. Pues bueno, es así, pero yo pienso sinceramente que ya está, que mi ciclo el 30 de junio, así se lo dije al presidente, que el club necesitaba un cambio de rumbo y lo sigo pensando. Estoy completamente convencido que además, tomando la decisión y anunciándola públicamente, pienso que iremos mejor, por el bien del club, no el mío, el bien del club. Y antepongo siempre el club por delante. Esto lo he hecho desde el primer día. ¿Ha ocurrido la reacción del equipo y ahora mismo te ha fortalecido tu imagen de aquí a final de temporada? Mira, el que diga eso es que no ha vivido nunca en un vestuario. El que dice eso no entiende nada de lo que está pasando en un vestuario, ni de la rebeldía de los futbolistas cuando se va un entrenador. No lo va a entender. Es decir, el que ha jugado a fútbol lo puede llegar a entender. A partir de aquí yo pienso que es todo positivo. Evidentemente, si mañana perdemos la Champions, pues no será positivo, pero pienso que así iremos mejor. Para decidir si el equipo se va a poder reenganchar al título de Liga o descolgarse definitivamente. Gracias. Primero nosotros mañana el Alavés, ganar 3 puntos, que va a ser difícil, es un rival complicado en su casa,
y a partir de ahí esperar. No hemos hecho los deberes, de momento no hemos estado a la altura de la competición. Madrid y Girona lo han hecho hasta este punto mejor que nosotros y esta es la realidad. A partir de aquí quedan pues 16 partidos para competirlos, pero prefiero ir paso a paso y centrar-me mañana en el Alavés. Va saber esperar venir el primer equip directament en comptes d'anar pas a pas i anar al filial? Gràcies. Bé, sí, és la situació del mercat, també veient que nosaltres apostem per nanos de 16 a 17 anys, segurament es veuen preparats per jugar, és el mercat, és el tema econòmic. Nosaltres em consta que vam fer una oferta, però clar, és la llei del mercat, no? Quan un club dona més i nosaltres pensem que no hem de donar més, doncs és el mercat. ¿Cansado ahora de todo lo que rodea al Barça y del Barça? ¿Estás cansado de fútbol? No, ¿qué dices? Ni de vosotros tampoco, ¿eh? No, que si no es cansancio, de verdad, no es cansancio, no es salud mental, que se ha dicho salud mental. Digo, oye, bueno, que no, estoy muy bien. Y luego que también no es por vosotros, que no es la crítica. Si yo la crítica, a ver, ¿quién conoce más que el club que yo? Pues pocos. No es esto. Siento que debo irme el 30 de junio. Nada más. Ya dije mis circunstancias, pienso que es lo mejor para el club, nada más. Pero no, seguiré viendo fútbol, seguiré yendo a Montjuïc y al Camp Nou, al nuevo Camp Nou, y seguiré jugando al Comunio y estas cosas. No, el fútbol es mi vida, es mi pasión. No estoy cansado del fútbol, ni mucho menos. Quin t'esperes tu que pot ser a Mendizorroza? Semblant? Aquest, precisament, no? Hem de calmar o minimitzar aquestes situacions de contraatac, però bé, ells surten com bales, no? Amb Rioja, amb Guridi, sobretot també Samu Morodion, que és una bala. No sabem qui jugarà a banda dreta, sembla que Carlos Vicente no està, segurament Rebac, però gent ràpida i hem de minimitzar això, no? Atacar bé, però sobretot a la pèrdua estar molt atents, no? Aquestes contres que ens van fer molt mal a la primera part. Sí, ens va costar moltíssim guanyar-los aquí a Montjuïc, a casa. Problemes també que et trobes i que s'ha de tenir una experiència per solucionar en el futur? Però jo crec que són problemes, més enllà d'aquestes gestions, jo crec que és el imposar-te d'alguna manera en el joc, no? Crec que ho hem aconseguit en molts moments, d'altres no, i al final ens ha faltat això, sobretot aquesta temporada, no? Jo penso que l'evolució és bona fins a aquest tram de desembre-gener, no? Que ens pesa molt. No, però aquestes gestions, de fet, les feia també a Qatar, no? D'involucrar-me en els fitxatges, de trucar a la gent perquè vingui, de planificar un calendari, una plantilla... Bé, són situacions que ja les feia a Qatar també. No, més que això, jo crec que ens ha faltat aquesta continuïtat que tant de bo la trobem ara d'aquí a final de temporada per competir aquests dos títols, no? Ens ha faltat la continuïtat en el joc per evolucionar més, sobretot aquesta temporada. Ha jugat 33 partits a 33 partits, això li pot afectar en algun moment? Esperem que no. El que nosaltres intentem treballar és evitar lesions, la prevenció, treballem moltíssim situacions de força al gimnàs, calculem les dades físiques, tothom va amb el seu GPS i els tenim controlats, bé, però al final són lesions i forma part del calendari, sí. I algun dia podem trucar a la federació, demanar d'alguna manera jugar, que ens donin un dia més, però és difícil, no? Ells tenen el seu calendari, la seva manera de fer i és complicat. Realment ens ha afectat aquest calendari i aquesta exigència al mes de gener, no hi ha dubte. Pero ha cambiado quizás un poco lo que él transmite en el terreno de juego. Bueno, de Robert te puedo decir que en eso es ejemplar. Él busca siempre el entrenamiento, la mejora, el venir a hablar conmigo muchas veces de que puede mejorar, que puede ayudar al equipo. En este sentido, bueno, son sensaciones de su cuerpo, ¿no? Mejor que él no va a conocer nadie su cuerpo, ¿no? Y si tiene las sensaciones, ahí lo ha dicho, pues porque se siente de esta manera. Pero hay que ayudarle, es nuestro futbolista, es nuestro goleador y tenemos que sacar provecho de él, tenemos que sacar rendimiento de aquí a final de temporada, ¿no? Que esté más cómodo, que entre más en juego, nutrirle más de balones, que juegue más en la posición, que es lo que estamos corrigiendo prácticamente a diario, ¿no? De que pueda mejorar. Entiendo que con una edad pues ya la chispa es menos, pero por eso ahí tienes que jugar de manera más
más inteligente, más su potencial en el área, más fácil. En fin, le estamos ayudando, él también está abierto a quererse ayudar, por lo tanto, bien, él siempre quiere mejorar. Los objetivos están por cumplir. ¿Quién no te valora y por qué te vas? No, me voy porque ya está, son 2 años y medio y pienso que el proceso no compensa. El proceso de ser entrenador del Barça no compensa. Esta es mi percepción. Es decir, vas luchando contra cosas y cosas. Un desgaste y pienso que en el día a día no se disfruta y lo he visto en muchos entrenadores. Es lo que antes, no sé si me explico bien, pero es así. He visto sufrir a entrenadores incluso ganando en este club, incluso ganando. Por eso el otro día pedía una reflexión, ¿no? en este sentido. Por lo tanto, para mí el proceso de ser entrenador del Barça no compensa. En otro club sí. Y el otro día lo hablaba con Arrasate. Él disfruta de lunes a viernes. Me dijo él, yo disfruto de lunes a viernes, Xavi. Digo, pues yo no. Y esta es la gran diferencia. Seguramente en Inglaterra, en Alemania, en otros países se disfruta la profesión. Aquí, para mí, no compensa. El proceso no compensa. Y por eso la decisión. Y así se lo hice saber al presidente. No tengo nada que esconder, lo digo aquí. Si algo intento ser con vosotros también, a pesar de las críticas, es sincero y honesto y tengo que ser sincero y honesto y con el club sobre todo. Con el club. Tengo la sensación de que el 30 de junio esto tiene que cambiar de dinámica.